Demà vas a la Mobile Week, per primer any presents d'una forma diferent, diferent, que és que bueno, estreneu 5G. Sí, la veritat és que és diferent, com molt bé dius, perquè sempre hi anàvem a la presentació de si som o no seu de la Mobile aquí al territori, no? Però demà hi anem a la, concretament a l'estand de Fujitsu, perquè provarem uns mecanismes de control que hi estarem connectats a la nau 5G de Móra la Nova, que tindran lloc dintre d'estris sanitaris, diguéssim, de control, i unes polseres i unes plaques. Bueno, us ho explicarem després perquè jo tampoc sé massa ben bé en què consistiran les proves que farem. I bueno, és interessant, sí, perquè anar com a part activa a tota una mobile, doncs és important. A més, bueno, són resultats ja tangibles, és a dir, que el 5G és qüestió de futur, no perquè ho diguem a Grim, no ho diu Albert Pujol, sinó que Fujitsu, per exemple, una empresa multinacional, pues té un projecte a la Mobile Week, que és sí, el congrés més important del món. Exacte, exacte, és això, perquè a vegades parlem, quan parlem en els mitjans, és normal que digui, i bueno, i ara què, i ara què, no? I sempre diem, és difícil, perquè no són coses tangibles, però que s'aniran veient. També demà mateix, en una altra hora, en aquest cas és l'Ajuntament de Móra la Nova, però també va dintre del mateix pilot, també 5G, de també una experiència en el Departament d'Aigües, i que també són per a sensibilitzar i, o sigui, digitalitzar també el que és les xarxes d'aigües dels pobles. En aquest cas la prova se farà a Móra la Nova. I és també perquè mitjançant els consums també pot ser una manera de fer un seguiment a la gent que viu sola, si li ha passat alguna cosa, vull dir, són avanços que ens poden ajudar en aquest viure rural, que moltes vegades diem, pues, que ja per fer un seguiment de la gent que viu sola és complex. D'altra banda, també teniu reunions en l'ACA, en què parlem d'aigua, el tema que mai s'acaba, que és la... Esta setmana penso que és molt important això, perquè abans he dit aquí al ple que a banda dels ajuntaments també hem rebut unes cartes, en les cartes se'ns demana als alcaldes si continuem pensant que està vigent la necessitat de tot allò que vam demanar al seu dia al pla de restitució. És evident que es continua sent igual de necessari, suposo la majoria dels casos serà així, i bueno, l'ACA en aquest cas se brinda a, com hi ha molts projectes que es van fer al seu dia i que ara per executar diuen que si són obsolets, doncs ells diuen que si convé ficar-los al dia els posaran al dia, i evidentment que s'han de fer els nous. En el cas, per exemple, de Vinebre, és un projecte que no s'ha arribat a fer, se va fer primer un però no va donar resultat i l'altre ja no es va arribar a fer. Per tant, esta reunió és molt ben valorada per tots nosaltres, perquè sempre havíem intentat anar a una representació, fer-los arribar un escrit, però ara que vingui el propi director de l'ACA aquí a casa nostra a parlar d'este tema, doncs bueno, pensem que és encarrilar una mica el futur, un futur que tant ens preocupa, no? I si mos permets, Gemma, teniu la sessió del Convent de les Teresianes a l'Ajuntament de Vinebre, que és un equipament molt extens i que donarà sí, molta més activitat, suposo, al tema turístic. Sí, també, bueno, també és, això ja és en l'altre barret, però sí, també que és un... Que sempre dic que quan un poble té un avanç és bo per tota la comarca, no? I recuperar l'ús d'aquest convent per 50 anys, penso que és important per tots, perquè és un convent que, tot i que diuen que està fet per un deixeble de Gaudí, el Bernardí Martorell, doncs hi ha molts indicis també de que Gaudí, les reixes, per exemple, que hi ha al pati, són de Gaudí, són les mateixes que hi ha al convent de Gran Duixer, i no està gens descartat que sigui una obra que, encara que no l'hagués firmat, perquè a més molts papers han desaparegut, sigui de Gaudí. Gaudí era amic personal de Sant Enric, i moltes de les cartes pues, expliquen del pas de Gaudí pel convent i tal. Aleshores pensem que tot això ho hem de posar en valor, és un valor que està a Vinebre, però que al cap i a la fi
és per tot en la comarca, no? Si no hi ha res de nou, a finals del mes de març volem fer una jornada de portes obertes i, bueno, ja aprofito ja per dir que esteu tots convidats. Perfecte. Voldries destacar alguna cosa més del que s'ha comentat al ple d'avui? No, perquè de la campanya de floració, o sigui, el primer cap de setmana, bueno, ha sigut molt espectacular, o sigui, hem tingut més gent que mai. Aquí, aquest any podem parlar de cens, que no ho havíem pogut fer mai, i bueno, tant de bo, pues, continuï molts més dies, perquè, i també val a dir que cada vegada hi ha gent que ve de més lluny. Això també per nosaltres és moltíssim important, no? I és una gent que també em consta que fan el tast de producte i després compren producte, que és d'això es tracta també, no? Per això ho fem. Si els ajuntaments i les administracions, sempre dic que posem en valor el nostre patrimoni i ens esforcem a fer valdre tots els actius, amb l'únic objectiu de generar riquesa a la gent que viu del turisme i de l'economia que genera el moviment de la gent, del producte local, i sobretot en aquest cas d'ara també del producte agroalimentari. Perfecte. Al ple d'ara també s'ha aprovat una ajuda per a millorar l'oficina de turisme de Miravet, que també és un avanç per la comarca, no? I la promoció, sí, turística. Sí, és evident que encara estem a l'última fase del que era un projecte que per nosaltres va ser il·lusionant, ja ve de la legislatura passada, i ara ja s'està acabant a Riba-roja, i ara comencem el que seria, penso que és ja l'última actuació a l'oficina de turisme de Miravet. Ha sigut un procés llarg, però penso que a banda de millorar el propi camí, millorant moltes infraestructures al voltant d'ell, i en aquest cas l'oficina que es té com a oficina més comarcal per estar situada al poble que hi va més gent turísticament i que pugui fer de llançadera, tant de bo ho aconseguim, que la gent que arribi a Miravet la puguem anar estirant per tota la comarca. I si tota la comarca, cada poble, ens anem recuperant patrimoni i actius interessants, jo penso que hem anat fent petites passes, però que quan se despegui, doncs, pot ser veritablement una font d'economia per la Ribera d'Ebre. I un dels comentaris que s'ha fet al ple d'avui ha estat el tema de l'abocador de Riba-roja, que ara mateix també és un dels temes més sonats per la Ribera. Com a Consell Comarcal, quin és el paper que ara mateix hi teniu en tot això? Nosaltres vam fer al·legacions als alcaldes, el Consell Comarcal, diguéssim, en aquest cas, no, és sempre l'aglutinador, el lloc de trobada de les alcaldies i dels interessos de la gent, però les al·legacions que se van fer individualment cada ajuntament. Aleshores, com aquí s'ha dit i com ha sortit en premsa, doncs va fallar a favor de nostre, diguéssim, de la gent que van fer les al·legacions, no? Aturant de moment la llicència. És evident els pobles que no han demanat l'execució d'aquesta sentència, perquè també la capacitat que tenim de poder fer front a, de moment s'atura, no? Però si després haguéssim de pagar els danys, si la sentència del tribunal del TCJ és una altra, els ajuntaments no podrien fer front a les despeses que ocasionaria. Aleshores, nosaltres anirem estant atents ara a les al·legacions que suposem farà l'Ajuntament de Riba-roja i l'empresa de l'abocador, i bueno, estirem atents i anirem fent les gestions administratives que considerem en la mateixa línia.